com a intel·lectuals. L'acció de gènere negre la dediquem avui a la novel·la La Dàlia Negra, de James Ellroy, i a la seva adaptació cinematogràfica a càrrec del director Brian De Palma i amb Scarlett Johansson com a actriu protagonista. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Avui parlem de La Dàlia Negra de James Ellroy, la primera novel·la per la qual va ser conegut àmpliament un dels millors autors de novel·la negra actuals. La història es basa en un cas real, el de la Dàlia Negra, un cas que és dels anys 40. Una dona va ser trobada en un descampat, trossejada i després d'haver-la torturat durant diversos dies. I Ellroy va agafar aquesta història per fer com una investigació, per veure què havia succeït amb aquest personatge. Aquesta història la va prendre més tard Brian De Palma i en va fer una adaptació cinematogràfica, La Dàlia Negra, amb què recrea molt bé l'època, els anys 40, finals dels 40, però en canvi penso que s'allunya una mica de l'esperit de James Ellroy. El estilo de ambos púgiles era tan diferente como el fuego y el hielo. Lee Blanchard era un... És imperdible la pròpia història de la Dàlia Negra, un fet basat en un cas real, i el paper de la Scarlett Johansson a l'adaptació cinematogràfica i els seus jerseis d'Angora que la converteixen en un personatge supersexy.